Si m'expliquen això, sé què és allò, o no sé res. Desconec quina és la intenció i sé que no es veu a simple vista. Cecs de sentit, deambulem com frisos imentats i refractaris i ens posicionem amb sordesa, prement la cua del cavall en renglera, una fila índia, poc llarga, en direccions ultramarcades, amb renou de ventriloquisme, entre rectes maniquees i corbes sòrdides, descantonades o tallants. Un fris o successió d'interessos emmirallats des de l'obsessió, enmig de desvaris i veritats passades per sedassos protectors de matèria negra. I ni mitja paraula del que és i tot del que voldria, hauria, m'agradaria, però no és. Però relata, conta, engreixa o mimba l'excel·lència, misèria o l'aventura i així la filera es fa de vidre o de plàstic i no val cistença perquè no aguanta l'expressió veritable. Però vesteix. S'estarrufa o allisa els cabells, ensenya les calcetes, l'or o la lentilla per sobreviure a la vulgaritat des de l'aparença perfilada. Mal d'espècie a l'agradar als altres, perquè recreen les cares ocultes i es treballa la conveniència amb falsetat, teatralitat i exageració dels sentits. Se'ns fa cecs, no se'ns diu, i si se'ns diu, té la lectura secreta del sentit contradictori. I això demana l'esforç de la mirada giratruites, la quarantena de les paraules originals, per dotar-les del sentit ocult, la foscor intransferible, de l'essència humanoide, per dir-ho ben degradat. Veure què diu aquest, com fa l'altre i qui acaba, té l'esma del posicionament interessat, de l'objectiu, veleïtat i passió d'un sol individu, que rodola en direcció malgrat els asfalts que troba. I l'evolució és amb la fantasia, la construcció, autoperspectiva, els globus de gran volada i en alta definició, per una ficció realitzada amb manlleus de trets i caràcters de Maquiavels o Sonzís que fan de quimicases de l'experiència essencial. I aleshores es confon tot, es desfà l'inici i es perd més enllà de la memòria, perquè volim aquell qui sap ben bé de quin peu calçots. Et distingeixes, et regeneres amb l'engany, que et malmet l'honradesa, però t'assegura l'èxit i l'empatia social. Soc jo qui feineja l'ego amb la fantasia de l'ego i m'autoproclamo jo. I així transito. Travesso els significats i esbosso la meva història amb el detall de la pròpia vida que espera. Articulo el cervell en una posició conscient i planificada que fa cap a la construcció del desig de ser molt agradós o ossa, simpàtica o tic, que vesteixi la voluntat futurible i ser-me amant. Em nego poc. Camino recte ultrapassant orografies terrestres, gratacels i barraques, individus a qui el robo la vida per guardar-la la ment escumosa de l'ego monologuista entaforat a la peixera bèl·lica que es declara en guerra, possessiva de mons i de ficcions estables, en calaixos de sastres i eines oficials. L'engreix, la suma terrorista, encén el fenomen del sobrepès, però amb gana. Amb les pinces de campanya, perquè el procés és manual, se sotmet a l'escriptura de les pells estomacals, on urticàries i dentades dilueixen la personalitat primigènia que es consolidava abans que hi entrés l'ofici parental. I tot davalla, fa curs més enllà del jo, i es fa més tu per ser-te el que vols de mi, i es fa més ell per ser-li el que vol de mi, i es fa més persones per ser una ossa major que il·lumini la referència del túnel silenciós, ser la via agra, vida drogueria per l'isolament mental excretor de sons afectista i analític de les necessitats complaents. Maquinar eixos i coroles per moure l'engranatge amb l'estratègia acordada d'una sabata ferma que aguanti els propòsits mentals poc estrictes, si s'apliquen en secret individual, doncs es tracta d'un solitari farcit de llicències condescendents encaminades a la victòria, la nena prodigi, que t'eixampla el cacau per les veïnes recol·lectores de xerrameca i entreteniment, sàvies d'orella i xafardes de vent. Tramunta l'ego i edifica la ciutat malic del món desautoritzat per la dictadura existencials. Only me! En plena funció i rendiment cronista, al·legories i mentides que et situen a prop de les possessions i cadires estables. Agonomia i mal d'espatlla pel carregament vital, el pes de les pestanyes i la gran clapada individual, que allargaria dies per refer les idees reconstructives i arribar a la satisfacció del muntatge escènic, implacable d'armes i trets
ben dirigits. Vull això. I ataco amb impertinència. Els dubtes manifestos, els malsons i l'inconscient, els aturalls de la mecànica rodada, i uso l'instrumental per pentinar el cervell que fa baixada i condueix el cicle rotatiu de les idees preconcebudes, orientades i successives de la voluntat actriu imperible de sàvia i ràbia generadora. Ostres, la segona vegada que m'equivoco amb aquesta paraula, generadora d'una cadena evolutiva i eficiència creixent que gotitza fi allò que toca, sent dir, olora, percep.